Des de l'any 2023, la Regidoria de Cooperació de l'Ajuntament de Lleida realitza als centres educatius de la ciutat el projecte Mirades al món, un recorregut per als conflictes actius en el marc del Dia Escolar de la No Violència i la Pau, el nostre reconegut de nit. El projecte, que es fa conjuntament amb entitats de cooperació i solidaritat de la ciutat, té l'objectiu fonamental la cultura de la pau entre la infància i la joventut, a través de conferències i activitats vàries incluses en una guia que tracta els conflictes armats al món, com el que tenim a Colòmbia, Sàhara, Ucraïna, Síria i Palestina. Aquesta guia apropa a nens i a nenes, jóvens i professorat des de dades en els conflictes armats com són les causes, les conseqüències i el paper de les dones en aquest conflicte o acció de pau que poden implementar la població civil des del que és local per a promoure la pau a escala global.